L'Ajuntament ha posat fil a l'agulla per ampliar l'escola mossèn Jacint Verdaguer, situada al carrer de Lleida. L'escola Jacint Verdaguer ha estat una de les prioritats del districte de Sants-Montjuïc i del Consorci d'Educació, evidentment. És una escola que ha tingut durant bastants anys moltes limitacions d'espai i necessitaven urgentment ampliar els espais per poder donar una millor docència, fer una millor educació pels infants i també pels professors. Per aconseguir ampliar el centre educatiu, l'Ajuntament ha recuperat uns terrenys que havia cedit a la fira i una part del pati de l'antiga caserna de bombers del carrer de Lleida. D'aquesta manera, l'escola no només tindrà un nou edifici on s'ubicaran les classes d'educació infantil, el gimnàs i un pati, sinó que també podrà ampliar espais com aquesta aula. No s'ha posat la primera pedra, però sí que s'han cedit els espais per poder fer efectiva l'ampliació. Tota l'escola quedarà remodelada i realment el projecte que estem portant endavant podrà efectuar-se amb molta més qualitat. Els treballs començaran en les properes setmanes i la previsió de l'Ajuntament és que l'escola pugui estrenar aquest nou espai de cara al proper curs.